Nosaltres hem explicat per activa i per passiva des del principi que aquí no hi ha delicte de desobediència, que admetre a tràmit una proposta no té, d'alguna manera, o no pressuposa l'aprovació pel plenari d'una determinada proposta, fins al punt que els senyors diputats que van aprovar aquesta proposta no han estat mai imputats. Les esperances de Lluís Guinó perquè prosperi el recurs de cassació interposat al Tribunal Suprem no estan enfocades precisament en aquest tribunal. El compàs d'espera que afronta el Batlle va relacionat amb tenir la resolució per tal de recórrer a instàncies superiors, com el Tribunal Constitucional o, finalment, a la Justícia Europea. Perquè els parlaments, l'autoritat judicial no hi té cap dret pel que fa a la limitació dels debats i de les matèries en què consisteixen aquests debats. Per tant, això ho ha dit molta gent, ho dic jo una altra vegada, i en això sí que volia ser especialment reiteratiu. Els parlaments no es limiten ni la llibertat d'expressió ni la llibertat de manifestació i, a més, estan protegits els diputats pel que fa al seu vot i la seva opinió, que és el que s'anomena, perquè ja surt habitualment en tots els mitjans, sobretot arrel de la repressió del 2017, la inviolabilitat parlamentària. D'altra banda, Guinó es pren com a referència la sentència a un altre membre de la mesa, Joan Josep Nuet, que finalment va veure rebaixada la multa i reduït el temps d'inhabilitació política. La referència necessàriament haurà de ser la del company Nuet, perquè si no després, a més, s'hi sumaria una altra qüestió, una altra problemàtica encara més greu, que és que alguns, per ser d'un determinat partit polític i tenir una determinada ideologia, se'ns aplica una normativa i una llei diferent i, per tant, clarament seria una violació del principi d'igualtat de les persones i de l'igualtat davant de la justícia, que és un argument més que podem presentar a Europa al seu moment. Però vaja. L'alcalde de Besalú ha manifestat a Olot Televisió la seva voluntat de seguir al capdavant del consistori i espera que no sigui un tribunal, diu, qui el faci marxar de l'alcaldia, en un clar missatge no només a la justícia, sinó també al grup de l'oposició del seu propi municipi. Les eleccions posen i treuen a cadascú des d'un punt de vista polític al seu lloc i hi ha grups que es pensen que els mandats són, d'alguna manera, 4 anys de campanya electoral contínua i el que cal, estiguis al govern a l'oposició, és fer propostes, cosa que el grup d'Esquerra Republicana a l'oposició n'ha fet molt poques durant aquests anys, 2 anys i mig.